Volem fer de Blanes un exemple de racionalitat i participació ciutadana en el desenvolupament dels projectes urbanístics. Vetllarem per la transparència en la gestió i tindrem el màxim control per tal d'evitar qualsevol sospita de corrupció en les activitats i projectes de l'Ajuntament. Daremos continuidad al plan de supresión de barrera arquitectónica, eliminando todo aquello que pueda dificultar la movilidad de personas con discapacidad. Priorizaremos la construcción de la redonda de Cala Guidó. Acabar de una vez con los accidentes y mejorar la accesibilidad al barrio. Engegarem processos participatius per decidir el futur dels equipaments buits de Blanes, com per exemple poden ser l'antiga llotja del Port de Blanes, l'antic Carles Faus o també els antics pavellons del centre de Blanes, sempre prioritzant els usos ciutadans i destinant-los també per l'associacionisme blanenc. Volem i farem projectes urbanístics al servei de les persones, l'entorn i els barris, amb programes de manteniment i millores de l'asfaltat, la il·luminació, els parcs i d'altres necessitats bàsiques. Recuperem l'urbanisme ètic i sostenible. Recuperem Blanes.